Hola, benvinguts de nou a la Mimosa. Avui, com podeu veure, no cuinaré sola. Avui ens acompanya la Gemma, que és cuinera, i d'aquí Massanet. Hola, bona tarda, Gemma. Hola, bona tarda, Roser. Quin plat ens presentaràs avui? Mira, us faré un bacallà a la crema d'alls tendres. Molt bé, doncs comencem. Per fer aquesta recepta, què necessitem? Primer de tot... Mira, per començar necessitarem 2 lloms de bacallà, farina, els enfarinarem per fregir-los, amb l'oli que tenim aquí. Vale, i per la crema necessitarem... 4 alls tendres que he picat, amb la picadora ben picadets petits, 2 nous de mantega, dos nous de mantega, Vale. mig litre de nata, que possiblement no la farem servir tota, Vale, un perfecte. ratxet de vi blanc i una miqueta de nou moscada. Vale, perfecte. Doncs posarem l'oli a escalfar i mentrestant enfarinarem el bacallà i el passarem a la paella. A veure, primer de tot encendrem el foc. Sense foc no farem res. Hi posarem una mica d'oli a escalfar. Així? Una miqueta més, per poder-lo fregir. Necessitem una mica més, Vale, Una miqueta més d'oli. Va, perfecte. Molt bé. Ara el deixem que es vagi escalfant, no? I mentrestant enfarinarem el bacallà. L'oli com ha d'estar? Molt calent? Ha d'estar bastant calent, perquè Vale. si no se'ns desfarà tot el bacallà. Un parell de cullerades aquí. No cal que ara hi posi sal, no? Aquí, No, ara no fa falta, perquè aquest bacallà està dessalat, està a punt de sal, i no és convenient que hi posem sal. Vale, a veure, tu mateixa. Fes el primer. Així. Primer comencem així. I tu per on te comences a fregir? Per la part de l'esquena? Jo normalment començo sempre per la part de la pell. Vale. Val? Molt bé. Vale, mentrestant jo enfarinaré l'altra. Començo per la part de la pell, una banda, l'altra banda i per davant. Ja posarem les esquenes a... I començo per l'esquena, m'has dit? Sí. Molt bé. Aquí tens la pala, si vols. I ara ho deixarem uns 5 minutets per cada banda. El foc com ha de ser? Un focal o... Un foc que sigui una miqueta alt. Alegrillo, ¿no? Alegría. Con alegría. Con alegría, porque si no, después... No, Sí, però és hi ha que- vegades que el bacallà no s'ha de fregir, sinó que s'ha de confitar. Aquest Sí. cas, què? No, aquest cas és fregit. És fregit. El deixarem 5 minutets, així. Vale, doncs ara el deixarem que vagi coent. Hem baixat una mica el foc perquè anava massa ràpid i llavors és important que comencem a fregir per la banda de la pell, després que donem la volta i després per una banda i després per l'altra. Si podem, amb molt de compte, hem de mirar si l'obrim una mica, si les làmines per dintre ja estan cuites, ho veurem perquè agafen un to ben blanc. Si no, agafen un to així com una mica transparent. Llavors és que no està del tot fet. Per tant, jo crec que en uns 5 minuts, Gemma... Sí, uns 5 minutets més o així ja el tindrem llest. Molt bé. Aquí tot és més maneig amb això, no? Perquè és que jo estic acostumada amb les pinces. Però amb les pinces no se't trenca? És que a veure, tinc unes pinces, saps, d'Ikea? Ves aquestes d'Ikea? No. Són de silicona, van superbé, nena. Ah, sí? Molt bé. Jo he fet servir aquestes. La pala, la silicona, per l'ortori. Sí, per això estic aquí sobre el paper, espera. Vale, ara posarem bé la cosa. Molt bé, doncs ara ja podem retirar l'oli i anirem per fer la salsa. Molt bé, doncs ara, Gemma, toca fer la crema d'alls tendres. Explica'ns, quin és el primer pas que hem de fer? Mira, per fer la crema agafarem la mantega. Vale, t'encenc el foc, no? Sí, ara encendrem el foc. Sí. Afegirem el cassonet. Posarem tot, jo crec que Sí? anirem bé així. Molt bé, ja t'aguanto això. Perfecte, ara sí. Esperem que es fongui. I després, tot seguit, Quan la tinguem fosa, tot seguit hi posarem els alls tendres i que es vagin... i es vagin putxant, No vull que es fregeixin, que agafin coloret, sinó que es potxin. Va, perfecte. Doncs ara esperem que la mantega es fongui i potxarem els alls tendres. I per potxar els alls tendres el que hem de fer és baixar el foc. No ens interessa com el bacallà que estigui a dalt de tot, sinó Vale, baixet fluixet, fluixet. i els deixarem un quart d'hora o així. Molt bé. I aquesta recepta, Gemma, d'on te la vas aprendre? Realment no l'he pres enlloc, és una recepta meva, inventada. Ah, molt bé, aquestes són les millors, no? I que la fas a casa a vegades? Sí, és el plat preferit del meu fill.
Molt bé, és que Li no es veu, però en Miquel està aquí darrere mirant. A Miquel li encanta aquesta recepta. Molt bé, perfecte, doncs d'això es tracta. Aquest nou espai que encetem a la Mimosa és cuinant amb els amics. Llavors convidem a gent d'aquí del poble, que no cal que siguin cuiners, en aquest cas dona la casualitat que la Gemma és de formació cuinera i li agrada cuinar, però anirem convidant a gent perquè vinguin a cuinar amb nosaltres a la Mimosa i ens porten la seva recepta. Una recepta que els hi surti bé, que els hi agradi, que sigui la seva preferida. Bueno, ara ja posem els alls tendres que els has picat amb la picadora, Els no? hem picat amb la picadora, sí. Molt bé. Ens interessa que siguin així ben picadets, perquè si no després, tot i així m'ha quedat algun. Es troba un filet, saps? Vale. Es troba el fil, però bueno, no passa res, Ens ho menjarem I igualment. tant. I ens ho mengem tot, Vamos, que ens agrada menjar. Ens agrada la bona cuina i el bon beure. D'acord, ara, com que ens està agafant ja una mica de olor dauradet, Gemma, què hem quedat que havíem de fer? Ara hi afegirem ja el vi blanc que teníem. Què t'assembla així? Jo crec que la meitat d'aquest en farem prou, Roser? Sí? Chichi. No perdemos ocasión, ¿eh? I ara Vale. sí que pujarem una miqueta més al foc, perquè així s'evaporarà l'alcohol. Tot el color. Sí. Ja ja va. La sal i la nou moscada encara no. No, quan hi tinguem ja la crema de llet, hi afegirem la sal i la nou moscada. Perfecte. Ara què fem? Mira, ara ja se'ns ha evaporat tot el vi, amb el qual ja podem afegir la nata. D'acord. Tota la que tinc aquí? Tu vés afegint i jo et diré... I tu me diràs. Sí. Molt bé. I hem posat mig litre, jo crec que... Vale, ja estarà. Vale, una mica més de la meitat de mig litre. Sí, jo crec que 250, 280 o així mil·lilitres crec que serà suficient. Ara sí que, si vol Roser, ja podem afegir una miqueta de sal. Què posem així? Una miqueta que és... Sí, així. I un xic de nou moscada, què? Un polsim? Un polsim, la mateixa. Així? Perfecte. Ara tornarem a pujar el foc abans de baixat. I esperarem que bulli. Un cop bulli la nata la deixarem uns 10 minutets, que ens agafi una miqueta d'espessor i ja tindrem la recepta acabada, així de fàcil. Molt bé, llavors, quan el presentes en el plat, què poses? Un dels trossos de llom i la salsa la poses per sobre o a un costat? La poso per sobre. Ha d'estar napat. Vale, perfecte. Oh, que bo. Oh, nena, que bo. Ja me l'estic menjant jo. Fes-me bé una oloreta d'aquí que... Està molt bo aquest bacallà, Sí, Però no és difícil de fer. No. Potser un dels trucs que hem de tenir en compte és, per evitar trobar-nos els filaments de l'all tendre, que aquest estigui molt ben picat i potser, clar, aquestes primeres... Les primeres làmines jo les trec, Sí, no? Perquè deu ser la part que és més fibrosa. I què agafes? Tota la part verda fins aquí? Per exemple, això? Aquesta mida. Jo he fet aquesta mida, val? Vale. Si vols quatre menys, igual no es trobaran tant de filaments com... Ja està picat, no? Sí. Però veus que es troba algun filet així més llarg? Vale. El secret és picar-lo ben picadet, Perquè no es trobi. val? Però si vols es pot tallar una miqueta més. Vale. Jo l'aprofito perquè així li dona color al plat també. Clar, El verd, perquè si no això és molt seria molt blanc blanc. i aquí queda la part més verda. Sí. Bueno, aquestes cosetes les hem d'anar tenint en compte. Bueno, Gemma, com ho tenim això? Perfecte. Mira, he baixat una miqueta el foc, Roser, perquè si no, si ens avull massa de pressa la nata, pot ser que se'ns talli. Ah, Val? vale. Això també és un Tasta. dels secrets. Clar, si va massa de pressa, se'ns tallaria. Els cuiners no es cremen. És una passada. Jo haig de bufar abans de provar-ho, perquè si no em cremo. Però... Està? Ràpid? Sí. Jo crec que ja ho podem apagar, Sí? És que té la textura ja. Sí. Ara anem a platar. Perfecte, què t'assembla? Em poso un Si vols poso un tall. tallet que no se'ns trenqui. Aquí. I ara, si I ara vols, tu mateixa. el preparem amb la salsa. Té, ja te l'acosto. Llàstima que les olors no traspassin els vídeos, perquè fa una olor aquest plat que te mueres. Què t'assemblaria acompanyar-lo d'un vinet blanc? Perfecte. O un vi
rosat o blanc? Tu què prefereixes? Crec que blanc, Perfecte. Seria molt millor. Saps també què penso que podria anar bé per acompanyar-ho? Unes patates petites, bullides, posades aquí, unes patates Doncs sí. en pela, després marcades amb una mica de mantega. Boníssimes. Que sí? Inclús més te diré també, unes pastanagues així moldejades i això, unes patates, i com les bulleixes, no? Bullim les pastanagues i això ens decorarà més el plat, no? Sí, no Amb ens això queda no hi he temps. pensat, Sí. però no ens queda temps avui. No queda més temps, però bueno, aquí tenim el bacallà de la Gemma amb salts amb crema d'alls tendres. Saps o què? Vinga. Oh, que bueno, per favor. Molt bé, doncs aquí el tenim. Moltes gràcies, Gemma. A tu, Roser. I fins a la propera recepta. Adeu! Adéu!